Un disc d'aventures on el protagonista pot ser qualsevol de nosaltres, un antiheroi perdut que no sap quin és el seu principal objectiu a la narració. Així podria ser l'aventurer del disc La set de la balena, i així es reconeix també el músic Xavi Elías. Les 12 cançons, els capítols d'una història generacional, ens endinsen en el mar, allà on en Xavi ens ensenya a ofegar-nos sense empassar aigua. La carta de presentació de Xavi Elías és també el primer disc del segell Escafandre Records. El treball va sortir a la llum o de l'aigua el passat mes de febrer. Ara en Xavi fa ruta pels mitjans, teoritzant tot el missatge de les seves cançons i recorre escenaris fent sonar les seves peces marítimes. Ja ha tingut temps de rebre les primeres opinions. Doncs, de moment el feedback és bo. Potser tots són uns hipòcrites i hi ha gent que no li ha agradat. Però el feedback que m'està arribant és bo. A nivell de premsa també està agradant molt. I sí, els concerts, la gent, doncs, que els agraden molt les lletres, la música, com que hi ha moments com que són així com molts pausats i després hi ha moments de molta intensitat. El proper divendres 20 de juny, Xavi Elías toca el Tarambana, en una nit on promet emocions i bones cançons. Serà una nit on podreu escoltar bona música i on a dalt de l'escenari disfrutarem i ho donarem tot i podreu escoltar bones cançons, que és el que intento fer. Us animem, doncs, a enfonsar-vos en el Mar del Nord i viure l'ofegat més vell del món amb la música de Xavi Elías, nom que heu de recordar. El món, al final acaba.